que aquesta crisi l'assumeixi l'Estat i les administracions i no les persones ni les empreses. Com vostès saben, la Generalitat ha calculat un cost sanitari i social sanitari del voltant de 4.000 milions d'euros. La Cambra de Comerç, en una primera estimació, xifra en més de 12.000 milions d'euros l'import necessari per salvar l'economia catalana. Per tant, és hora d'aplicar urgentment urgentíssimament en els pròxims tres mesos una política de salvament de l'economia i dels llocs de treball. Cal una política keynesiana d'intervenció de les administracions en l'economia. L'endeutament ara no és important. Si no salvem l'economia, tant se val el nivell de deute que tinguem. Per això cal que justament, juntament perdó, amb una política de desconfinament segura basada en criteris sanitaris, sapiguem veure la necessitat d'actuar urgentment en aquesta operació de rescat de l'economia catalana, donant confiança als treballadors, als autònoms i als empresaris. No podem perdre més temps. En aquest sentit, he fet arribar al president Sánchez cinc idees bàsiques que vull traslladar-los també a tots vostès. En primer lloc, protecció als més vulnerables, amb la renda bàsica universal. A banda dels ERTOs, que caldrà allargar fins que sigui necessari, és urgent ja aprovar aquesta renda bàsica universal. Portem dos mesos reclamant que s'aprovi aquesta renda bàsica universal al govern espanyol. No es pot esperar més. Són moments de prendre decisions urgents, ràpides, que ara compta. I en aquests moments és molt important que per a les persones més vulnerables entri ja en pràctica aquesta renda.